Començarem avui amb la presentació de l'Assumpta Ferran. No cal que presenti i et digui qui és, perquè ja és conegudíssima per tots. I ens vindrà amb un plantejament doncs, molt interessant i molt necessari. Per tant, Assumpta, moltes gràcies per venir. Bé, molt bon dia. Escolteu, ahir em sembla que vau estar parlant molt de la necessitat d'ocupar el territori per implementar energies renovables. Jo, de fet, avui les donaré per fetes, les energies renovables. Les donaré per fetes perquè jo crec que ja queden pocs líders polítics que no tinguin clar que el problema existeix i el tinguin assumit. Algun queda, eh? Alguns ho diuen d'amagat, altres ho diuen obertament, però ja són pocs. Però la gran majoria ho tenen assumit. Per tant, ens equivocaríem de pensar que no és així. Però que ho tinguin assumit no és necessari, no necessàriament vol dir que la solució que posaran damunt la taula és la correcta. Aleshores, jo permeteu-me que aquesta presentació la faci una mica com un joc de tres estats diferents, on tots tres en principi ho han assumit, Califòrnia, Alemanya i l'estat espanyol. Com tots tres plantejaran el mateix, assolir la descarbonització de l'energia en l'horitzó del 2050. Això és allò que es van comprometre quan van anar a París, tots tres ho han firmat. Han firmat la ratificació, de fet. Per tant, en principi, tots tres juguen. Però ja veurem que no tots tres faran el mateix, però insisteixo, tots tres donen per fetes les renovables. Eh? I es començaran a trobar problemes. Fixeu-vos, Califòrnia, òbviament, és un estat amb molt de sol, del que ha tret profit és de l'energia solar. I amb la baixada de preus que s'ha produït en aquests darrers 7 anys, pràcticament un 80% de caiguda de preus, bueno, doncs han anat a l'engròs, han anat a fer instal·lacions dimensionades pel dia més curt de l'any, pel dia del solstici d'hivern. Quan ens apropem a la primavera i al solstici d'estiu la cosa es complica. Llavors tenen tanta energia que el mercat, el preu del mercat majorista, no és que caigui a zero, és que es fa negatiu. Han de pagar perquè algú consumeixi l'energia. Bueno, ja es veu que això grinyola. Alemanya, tres quarts de lo mateix, en aquest cas amb molt d'energia eòlica, no? Però estan exactament en la mateixa situació, mercats de preus negatius o períodes de preu molt, molt baix durant molt de temps. Bueno, què els hi està passant? Que, doncs, que les energies renovables, les que venen i que han de donar aquesta gran cobertura, doncs, són intermitents. I com que són intermitents, necessitaran d'una cobertura a l'esquena que els hi permeti doncs, garantir aquesta cobertura. Fins i tot l'aigua pot tenir una certa intermitència. Aquest és el cas d'Espanya, no? Recordareu que el mes de gener de l'any passat l'energia en el mercat majorista valia un 60% més cara que enguany exactament pels mateixos dies. Una diferència d'un 60% en un any és brutal. Per tant, fins i tot aquí tens problemes. Falta de pluja, falta d'emmagatzematge d'aigua. Per tant, les renovables no són tan senzilles com sembla i fins i tot els països que s'han cregut lo d'avançar cap a les renovables es troben amb aquestes incidències. Quina és la incidència real que estan trobant-se? La mateixa que ens trobem amb el mòbil, eh? Quan ens passa això ja patim, ja busquem un endoll quan ens passa això. Bé, doncs l'energia no té emmagatzematge pràcticament. En tot el món hi ha uns 30 minuts d'emmagatzematge d'energia elèctrica. Per tant, aquest és un problema gros. És un problema gros que portem 120 anys resolent-lo més o menys de la mateixa manera. 120 anys és el dia en què Edison, un senyor que va néixer al segle XIX, posa la xarxa elèctrica en el sistema i fa que, doncs, que l'electricitat que ja es coneixia en el segle XIX, molt abans de que comenci tota aquesta història, doncs pugui anar de llocs molt llunyans entre ells d'on es genera i on es consumeix. Bueno, per tant, em permetreu que això ho expliqui Edison. Com que això era com una mena de ficció, perquè tenim aquí tres dirigents que òbviament no estan aquí, tots tres parlaran, doncs ara també parlarà el fantasma d'Edison, un senyor que va morir fa molts anys, insisteixo, perquè va néixer al segle XIX. Però és que si aquest senyor vingués ara aquí i se n'anés a red elèctrica, faria funcionar el sistema. No necessitaria que ningú li expliqui res. És que és idèntic a el que ell va dissenyar. I què és idèntic? Fixeu-vos, hi ha una producció d'energia deixant a part l'aigua, les altres, siguin de carbó, siguin de fuel, siguin de gas, totes es fonamenten, siguin d'urani,
Totes es fonamenten amb la màquina de vapor. La màquina de vapor té 200 anys, per tant, també la domina aquest senyor. I la hidràulica també la domina, perquè, de fet, tota la història de l'electricitat comença amb la batalla de la corrent alterna i la corrent contínua, a la seva època. Per tant, tot això ho té controlat. L'única part que Edison no podria tenir controlada és la part nuclear, evidentment. Aquesta sí que és una miqueta més nova de la seva generació, però no importa, perquè la nuclear és una energia inflexible. No pots gestionar res. Per tant, això que dèiem que tot ha de ser a demanda, està aquí i no fa res. O hi és o no hi és, però ni és una mica més ni és una mica menys, no puc fer res amb ella. Per tant, és com si no hi fos. L'únic que fa és posar una base al final, però com si no hi fos. Per tant, ell gestionava tot això i a l'altra banda qui hi havia? Nosaltres. Nosaltres, les indústries incipients que hi havia a l'època, érem els que estàvem a la banda del consum. El consum no era possible detectar-lo, si no es veia el que feia cadascú de nosaltres. Però bé, tot i que no es veia el que feia cadascú de nosaltres, a grans números sí que se sabia què fèiem, tots junts. I tots junts doncs, fem això. Ens n'anem a dormir més o menys a la mateixa hora, les indústries més o menys tanquen a la mateixa hora, ens aixequem també tots plegats més o menys a la mateixa hora, anem a treballar també més o menys a la mateixa hora, o sigui, tots fem bastant el mateix. Doncs com que tots fem bastant el mateix, passen coses com aquestes, que hi ha moments del dia en què consumim molt, hi ha moments en què consumim poc. I com que tot això s'havia de fer a temps, és a dir, s'havia de fer allò un mercat al moment, doncs fa falta que en aquest sistema hi hagi redundància. Una redundància que com que és car, és a dir, tot allò que hem de tenir de més és car, doncs aquesta redundància havia de ser raonable. No ens passéssim també aquí a fer infraestructures a tort i a dret per cobrir aquestes puntes. I això és algo que, ja insisteixo, succeeix a principis del segle XX. Això funciona així ja en aquell moment. I al segle XXI això funciona exactament igual. Hem de cobrir puntes, aquestes puntes són aquelles que ens diuen que és quan entra el carbó i el gas a treballar, pugen els preus, no sé si escolteu cada dia el Bastel de matí quan fa la rentadora, que ens diu els preus de l'electricitat, quan seran més baratos, quan seran més cars veureu que coincideix amb aquestes puntes, que han d'entrar centrals més cares, i quan serà més barat veureu que coincideix en aquestes parts més baixes. I així 120 anys. Bueno, això ho explicava en Thomas Edison. Aquí ara el Rajoy li diu, no és veritat. Tot això no és veritat. Tot això que expliques a mi ja no em funciona així. I en part té raó, perquè la primera dècada del segle XXI, que és la dècada en què hem de donar resposta al protocol de Kyoto, hi ha un gran creixement de les energies renovables, intermitents. I possiblement Espanya és de les primeres que juga. I és de les primeres que apareix que en el seu sistema hi ha un 20% d'energia inflexible, fonamentalment eòlica. Tenim d'eòlica aproximadament 22 gigas, i 5 de solars. Per tant, aquí apareixen uns 26 gigawatts absolutament incontrolables. Fa sol quan fa sol, fa vent quan fa vent, recordeu que no podem emmagatzemar, per tant, aquí tot allò que era una producció flexible, que a Edison era fàcil, tancava i obria centrals, aquí ni tanquem ni obrim centrals. És el que els estava passant a aquells senyors de Califòrnia i Alemanya, que han de pagar perquè algú consumeixi l'electricitat, perquè no els poden aturar. Per tant, això es comença a complicar. I es comença a complicar, i què fan? Bueno, cap problema. Aquella redundància que Edison ja havia explicat, que era necessari posar redundància al sistema per cobrir les puntes, doncs vinga, som-hi. Som-hi a fer redundància. I anem a posar, a mesura que posem renovables intermitents, afegim també en el sistema generació convencional flexible. I totes creixen alhora. Aquest és el motiu pel que l'Estat espanyol, en la dècada de la bacanal infraestructural, que és la primera dècada del segle XXI, no només tenim aeroports sense avions, no només tenim radials sense cotxes, també tenim instal·lacions energètiques que no funcionen. Comencem a créixer en paral·lel. I si instal·lem 26.000 aproximadament megawatts d'intermitents, energies renovables intermitents, instal·lem la mateixa capacitat amb centrals de cicle combinat amb gas. Per tant, en el període de 10 anys, dupliquem la capacitat de potència instal·lada a l'Estat espanyol. En 10 anys. Es veu això, no? És que prepareu el rebut, perquè això ho haurem de pagar. I aquesta és la solució que aporta. Diu, jo, com que he hagut de posar renovables, he hagut de posar molta infraestructura en paral·lel.
Cuidado, no només són cicles combinats, perquè el cicle combinat necessita un combustible que es diu gas, i el gas necessita de regasificadores, el gas necessita de magatzems, necessita de moltes coses. Per tant, tot això també hi és, eh? En aquesta, diguem-ne, en aquesta bacanal d'infraestructures també hi és tot això. I som molt poc crítics, per cert, en aquest model, perquè jo crec que tots els que esteu aquí potser heu sigut crítics amb què heu de pagar una instal·lació que no ha entrat en servei, però ningú ha sigut crític per preguntar si era necessària. Jo crec que és obvi que no ho era, perquè no l'hem trobat a faltar. I, en canvi, era una instal·lació que es va fer amb caràcter d'urgència i prioritari, amb tots els permisos europeus perquè fos així. I després no l'hem trobat a faltar. I ningú diu res sobre això. Diem que no la volem pagar, però no diem perquè l'hem feta. Bueno, per què la vam fer? Perquè estàvem cobrint aquesta intermitència. Bé, ara apareix la Merkel per aquí, no?, amb aquesta pel·lícula, i la Merkel ja es posa les mans al cap i diu, hosti, això se'm complicarà, perdoneu, que he avançat una de més. Se'm complicarà perquè el Parlament Europeu va fort amb les energies renovables, justament fa menys d'un mes va aprovar que l'objectiu que marca Europa d'un 27% de renovables en l'horitzó del 2030, no, sinó un 35%, i posar un 35% de renovables vol dir que en el mix elèctric ens n'anem a un 60% aproximadament. Per tant, aquí la cobertura que necessitaré en aquesta intermitència serà brutal. Per tant, comença a més gas, ni parlar-ne de tancar carbó, ni tancar-ne de tancar res, i comencem a parlar també d'alguna bateria grossa en el sistema per anar emmagatzemant. Però per tant, fixeu-vos que a mesura que van creixent les renovables, va creixent tot aquest sistema en paral·lel. El sistema, diguem-ne, de recolzament flexible, de capacitat flexible. I avui ja hi ha un debat, que molts ja el deveu conèixer, que ja s'està parlant de crear dos mercats, el mercat renovable i el mercat de capacitat. S'han de pagar els dos, que ningú s'equivoqui. Perquè, clar, el creixement d'això és brutal. Clar, davant d'aquest escenari, aquí torna a aparèixer Edison, que decideix que marxa, que ja no té res més a explicar-nos i que ens ho fem. Per què? Perquè és cert que tant la cancellera alemana com el president de l'Estat espanyol no només han de descarbonitzar l'energia, també necessiten garantir la seguretat de que hi haurà subministrament energètic. I per això estan fent tot això. I Edison els diu, nois, això ho fareu així, diu, per això no hi haurà qui ho pagui. Per tant, me'n vaig. És a dir, d'aquelles tres premisses que havíeu d'aconseguir que fos descarbonitzat, perquè això òbviament no és només renovable, descarbonitzat, segur i assequible, la tercera falla. Per tant, Edison marxa. Per sort, en el moment en què marxa Edison, entra un nano de 18 anys. I diu, escolteu, jo de tot això no entenc res, ni falta que em fa. Però jo tinc molt clar una cosa, que m'acabo de comprar un cotxe elèctric. I m'instal·laré unes plaques solars a casa, i tinc un termostat intel·ligent. I els meus amics estan fent exactament el mateix que jo. I cada cop hi haurà més gent que farà exactament el mateix que jo. I cada cop aquestes tecnologies seran molt més barates. I n'hi haurà moltes més. Arribarà un moment en què aquí hi haurà bilions de gadgets, si voleu, d'instal·lacions intel·ligents connectades a la red, a la xarxa, algunes amb molta capacitat d'emmagatzematge, cuidar d'un cotxe, 60 kWh. Això és l'energia de tota una setmana. Algunes, per tant, amb molta capacitat d'emmagatzematge i totes allà en aquella banda, no? I tot això està creixent per allà, aquella banda. I mentre aquests discuteixen de més gasoductes, som-hi, embolica, què fa fort, els millennials estan creixent per aquella banda d'allà. Aquells no manen, per cert. Aquells són els del capital humà que ve. Els que manen són aquests d'aquí que no s'estan enterant de res de la moguda que està passant per l'altra banda. O sí. I no volen veure, o no volen deixar que passi, no? Per tant, aquest és un escenari que veurem en els propers anys. I per això us deia que, tot i que tots saben que han de descarbonitzar l'energia, el model que agafaran no serà el mateix. Els tres models descarbonitzen l'energia. És obvi que els tres models no arriben al 100% de renovables, eh? Però com que no és aquesta la paraula, sinó la paraula és descarbonitzar, tots ho fan, el gas té menys emissions que no pas el carbó. Per tant, amb aquestes substitucions ja estàs descarbonitzant. Estàs posant moltes renovables. Per tant, aquí tothom està content, eh? Diguem-ne, el món clàssic de... està content. Tothom hi guanya en aquesta banda, no? Menys el que paga el rebut. És clar que el que paga el rebut ho ha de pagar tot, això. Bueno, llavors, en funció de com ens moguem del 2018 al 2050, com a estat, veurem quina és la nostra prioritat. Bueno, per tant, tots tres ho resoldran de forma diferent. Ja ho estan resolent de forma diferent.
El primer cas, el cas de l'Estat espanyol, ho està resolent des del punt de vista d'una economia centralitzada, la nostra. El cas alemany s'està resolent des del punt de vista d'una economia col·laborativa. I el cas de Califòrnia s'està resolent des del punt de vista d'una economia d'alta tecnologia. Tots tres resoldran el mateix, però ho miraran des del seu punt de vista econòmic, que serà diferent, i òbviament tothom tindrà suport diferent. No? En el cas d'Espanya, doncs possiblement el suport que tindrà Mariano Rajoy serà del ministre d'Energia. En el cas d'Alemanya serà de tots aquests post-Erasmus, aquests nanos joves que ja volten pel món, que tenen una mentalitat completament diferent i que estan acostumats a compartir, per ells això és lo normal. I el tercer cas serà el cas de Califòrnia, liderat per tot el que és Silicon Valley. Bueno, a veure què fan tots tres. El cas d'Espanya, quin és l'ecosistema amb el qual ho treballarà? Doncs un ecosistema centenari, igual que la xarxa, igual que tot el tema, no? Grans grups empresarials, elèctriques amb més de 100 anys i no gaires, per tant és fàcil d'entendre's amb elles, no ens hem d'entendre amb un guirigai de gent, sinó només amb 5 o 6 ja fem, no? Banca tradicional que té moltes ganes d'invertir i com que no parem de dir que haurem de fer moltes renovables, molts cicles combinats, molts gasoductes, bueno, tots aquests ja tenen aquí el cap tots a punt, no? I home, i polítiques reguladores que garanteixin que aquells que inverteixen tindran un retorn. Un retorn a través de què? Home, del rebut elèctric i del rebut del gas. Rebuts que per cert ja es comença a parlar d'unificar-los, perquè totes aquestes infraestructures de gas que hem dit en realitat són per generar electricitat. Per tant, ja es comença també a parlar d'unificar aquests dos mercats. No? Bueno, per tant, això funcionarà i funcionarà d'aquesta manera, algo que no ens hauria de sorprendre, és com hem funcionat sempre també. La demanda d'energia, sobretot l'elèctrica, creixerà i com que creixerà, ha crescut sempre, deixant el període, diguem-ne, de la crisi econòmica, doncs ha de créixer també l'oferta. Som-hi, tot. Tot aquí no es tanca res, perquè tot és necessari i a més posem molta més oferta en el sistema. Renovable, fòssil, alguna bateria grossa cap al final, tot això entra dins del sistema. Bueno, i amb això què passarà amb la generació distribuïda, lo petit? Home, doncs passarà això. Per què? Perquè aquests són els del final. Recordeu que hem dit que hi havia la possibilitat de donar la flexibilitat al sistema, la fèiem en tot aquest munt d'infraestructures grosses, centralitzades, gestionables, o la fèiem des del final, amb bilions de petites infraestructures intel·ligents connectades a xarxa. Si els dos models no poden funcionar, avanço, perquè s'ha de pagar. I com que s'ha de pagar, si tu te'n vas d'aquí, no pagues. Penseu que el famós impost al sol, no es diu impost al sol, es diu recàrrec al recolzament. Què és el recolzament? Aquella bacanal d'infraestructures. Tant, és un recàrrec a pagar tot allò. Per tant, senyors, que ningú es pensi que tot allò no es paga. El que passa és que com que això no és conegut, li hem posat impost al sol, però que per mi és molt pitjor el recàrrec a pagar la disbauxa d'infraestructures. No? Aquesta és la realitat. No? Per tant, els països que prioritzin el backup, el recolzament centralitzat, immediatament desprioritzaran això, perquè tot no es pot pagar. I aquests han de pagar la festa dels altres, no? Bueno, és el que estem veient. Bueno, altres països, Alemanya. Ara, Alemanya, doncs, el seu ecosistema serà completament diferent. Té moltes cooperatives renovables, té comunitats locals d'energia, hi ha molts ciutadans que són propietaris d'energies renovables, de fet, aproximadament el 50% de l'energia renovable és propietat dels ciutadans. Ja tenen la figura de l'agregador, aquest que ens ajunta tot el que fem, aquells d'allà al final, aquelles milions de persones que ens ajunten tot el que fem, ja tenen aquesta figura, tenen mercats locals. No us penseu que ho tenen perquè som els governs diferents. Allà no va ser fàcil, Jordi, jo suposo que tu ho tens clar, allà no va ser fàcil tampoc. Penseu-vos, l'economia seva també és bastant la centralitzada, però hi va haver una societat que va dir que ho volien fer i es va implicar. És a dir, el discurs de tot és oligopolis però no ens impliquem, no funciona. Aquests es van implicar i com que es van implicar hi va haver un canvi social, hi va haver una transformació. Per tant, el seu model quin serà? Fixeu-vos, ells també creixen amb necessitat de més demanda i per tant també haurem de posar més oferta, però arriba un moment en què s'estabilitza. Per què s'estabilitza? Perquè comencem a tenir molts sistemes d'emmagatzematge semigrans a dintre del sistema. Per tant, molta d'aquesta energia renovable que s'estava perdent es va emmagatzemant i a mesura que vas emmagatzemant necessites créixer molt menys amb més generació nova. Però ja en tens. O sigui, vas aprofitant tots aquells horaris en què hi ha energia disponible gratuïta.
I per tant, a partir d'un moment començaran a... Bueno, el 2022 ja no queden nuclears i a partir d'un moment també tancaran plantes de carbó. Jo aquí n'he deixat alguna, perquè ells el tema de la mobilitat elèctrica no el tenen clar. Home, és un... D'alguna manera, són l'imperi del motor dièsel. Per tant, això no serà senzill. Per tant, aquí li he posat un interrogant, ara ja es veu també per on anirà a parar el tema, no, perdoneu-me, però més tard o més d'hora acabaran arribant igual. Perquè no paren de fer bestieses, suposo que ja en som tots conscients, no? Però li he posat un interrogant, per tant, no ho sabem. I Califòrnia, escolteu, a veure, a Califòrnia tenim els emprenedors de Silicon Valley, que tenen moltes ganes d'entrar en el món de l'energia, perquè estan molt avorrits de dedicar la seva ment privilegiada a fer aplicacions per intercanviar fotografies. Estan molt, molt avorrits de fer això. I tenen ganes, moltes ganes d'entrar en el món de l'energia. Insisteixo, són els serveis més privilegiats del món. Noves maneres de finançar els crowdfundings. Penseu-vos que, per exemple, el model 3 de Tesla s'ha finançat via crowdfunding. Trec una emissió de tots els que el vulgueu, em pagueu 1.000 euros. Una fortuna en un dia, no? Això és un crowdfunding com una casa, no? Pues així és com l'ha finançat. Totes les noves tecnologies distributives del blockchain estan entrant molt en l'energia i, de fet, els passos previs a crear monedes, criptomonedes, el que es diuen tokens, n'hi ha moltíssims d'energètics. Aquí també està entrant, no? És a dir, maneres de finançar, és a dir, tots aquests millennials no aniran al banc a demanar diners per desenvolupar els seus projectes. Muntaran una plataforma, un protocol blockchain i ja està. Això és com ho faran. Si teniu algun nano de 18 anys per casa o una miqueta no gaire més gran, veureu que tots estan minant, no saben ni què minen, però estan minant possibles noves monedes, per si acaso. I ningú els hi ha explicat. Per tant, això està passant. Big data, tot aquell munt de catxarros que tenim al final de la xarxa connectats intel·ligent, tots emeten dades. Fins i tot la cafetera aquesta que tenim a l'oficina, que és d'una empresa, emet dades. Aquesta cafetera també, no? Tots emeten dades. Per tant, aquí una quantitat de dades que, òbviament, hauran de ser tractades mitjançant intel·ligència artificial. Algoritmes complexos que sàpiguen combinar aquesta demanda flexible amb aquesta oferta inflexible. És que, escolteu, d'això va la intel·ligència artificial, de capacitat de càlcul. No va de tenir robots que fan voltaretes al mig de la Diagonal. Va de capacitat de càlcul. Va d'aquestes històries. Per tant, si nosaltres no tenim necessitat de càlcul, farem robots que facin voltaretes. Però això no sé massa bé què ens aportarà com a societat. Bueno, per tant, aquest model que els hi aporta? També tenen un creixement d'entrada, però a partir d'un moment decreixen. No necessiten tant. I això, notícia de fa 10 dies. L'última central nuclear que queda a Califòrnia ja té data de tancament el 2025. I no serà substituïda per res, al tanto. Ja tenen moltes renovables i serà substituïda per tot això altre. És a dir, la capacitat de gadgets que ja els està entrant al sistema i la quantitat de sistemes que ja tenen de computació per gestionar la demanda fa que no els hi faci falta incorporar res més. Per tant, primera notícia, una central nuclear que la tanquem, no només perquè no sigui viable econòmicament, perquè no és viable tampoc ja tècnicament, no és necessària. Per tant, primer símbol de que això cau. Un altre cas, Austràlia, també l'hem vist aquesta setmana, el recolzament que necessita, ja també han fet un programa important de renovables, el recolzament el faran amb 50.000 sostres interconnectats entre ells, amb sistemes d'emmagatzematge interconnectades entre elles i sincronitzades. Per tant, tampoc estan parlant d'una gran bateria, estan parlant de 50.000 bateries, és això del que estan parlant, no? Bueno, fixeu-vos... qui hi ha en aquests projectes, Tens Google fent uns projectes de sostres solars ja per tot arreu, tens evidentment la gigafactoria de Tesla fent bateries i Catalunya. En Catalunya ho intentem amb totes les traves que podem tenir agudes i per haver. Ho estem intentant com a mínim amb sostres. Però què perseguim? Què estem perseguint? A vegades ens diuen per què us interessa tant el cotxe elèctric? Per què heu fet un programa d'incentius a les bateries? Perquè estem perseguint això. Estem perseguint el que li diem la revolució dels consumidors, la revolució de la demanda, no la revolució de l'oferta, que és aquesta que coneixem, La de la demanda, la del final, i la revolució de la demanda, per fer-la, necessitem que el consum sigui flexible per una producció que serà inflexible. I per fer això necessitem que el ciutadà estigui equipat
de tots d'aquella tecnologia que hem vist que havia d'estar al final. Estigui equipat de sistemes fotovoltaics a casa seva, de sistemes d'emmagatzematge, de sistemes de cotxes elèctrics que tenen emmagatzematge distribuït, que tingui sistemes de calefacció intel·ligents i amb termostats intel·ligents que també es connecten a la xarxa, que a les xarxes comencem a pensar en que cal invertir no només en creixement vegetatiu, sinó també en intel·ligència, a la xarxa de distribució, no a la de transport. La de distribució és la que t'entra per l'endoll de casa. En aquesta és on hem d'invertir en intel·ligència. I fent tot això, aquí el ciutadà mana. Em podeu dir què pinta el ciutadà en el sistema centralitzat que hem vist de gran creixement de renovables paral·lel a gran creixement d'infraestructures de suport? Què pinta el ciutadà allà? Quan diuen d'empoderar el ciutadà, no sé amb què, amb que entengui un rebut. I què? Quan el ciutadà pinta alguna cosa, és aquí. No pinta alguna cosa, pinta molt, de fet, no? Llavors, tot això hi serà o no hi serà? I aquesta és una de les reflexions que jo crec que hem de fer a l'hora de començar a fer política. Fixeu-vos, ahir vau estar parlant del que costa fer un parc eòlic o un parc solar a Catalunya. Suposo que no hi era, però suposo tramitacions ambientals llargues, tramitacions urbanístiques, tot això és temps. En el temps que passa tot això, aquells millennials s'omplen de catxarros, perquè aquells millennials també es van fent grans, tenen una certa capacitat adquisitiva, i arribarà un moment en què aquell que hagi pres que la seva opció és la centralitzada, el dia que allò es posi en marxa, ja no farà falta, perquè tot això ja haurà crescut per l'altra banda. I què passarà aquell dia? Doncs el de Castor serà una joguina, perquè tot allò s'haurà de pagar. Llavors hi haurà, per això insisteixo, no és d'estranyar que veiem polítiques que posen càrregues econòmiques impressionants a la infraestructura de recàrrega dels vehicles elèctrics. Tampoc ens és d'estranyar que hi hagi, insisteixo, impostos al recolzament. Tampoc ens ha d'estranyar. No ens ha d'estranyar que no ens deixin compartir l'energia i sigui l'article 3 del decret que se suposa que havia de prioritzar l'autoconsum. Tot això no ens ha d'estranyar perquè forma part de mantenir un model, no? Aleshores, si no som capaços de veure això, ens equivocarem molt. I jo crec que hem de ser molt conscients que la política energètica, que sovint el ciutadà se n'ha desentès, és així, se n'ha desentès, podem dir que els oligopolis és que no sé què, és que és cara, però ens n'hem desentès, no hem volgut ser propietaris d'energia, té costos molt alts i són hipoteques a llarg termini. Castor el pagareu durant 30 anys. Per tant, tots aquests errors que fem ara tenen un recorregut de 30 anys cap a l'altra banda. Per tant, és molt important no equivocar-se en aquests moments. I jo, lamentablement, us dic que tinc la sensació que ens estem equivocant de ple. L'altre dia escoltava en un YouTube en el director general de mercats d'electricitat i gas de la Unió Europea, que explicava la necessitat de fer gasoductes, més infraestructura, i ell al final acabava dient, és que si acabeu dient que tot això no farà falta, què fem invertint en diners públics? Bona pregunta, espero que la resolguis, i en el sentit positiu, no? Clar, si tirem per aquell camí, no tirarem per l'altre. I creieu que no tirarem per l'altre, sincerament? Creieu que el dia que algú ens vingui a vendre un cotxe elèctric a un preu que sigui raonable i amb una bateria raonable no el comprarem? És que la infraestructura és molt barata. Molt, molt barata. Heu de pensar que des de l'Institut Català d'Energia, que tenim un pressupost bastant ridícul, serem capaços, si tot va bé, a meitats de l'any vinent, tenir tota la infraestructura de recàrrega ràpida coberta dins de Catalunya, amb un pressupost que ens haurà costat 4 milions d'euros. Fixeu-vos si no és car. Passa és que darrere d'això hi ha uns termes de potència caríssims que aquell que ho fa dius que no hi ha manera que en guanyi la vida, no? Per tant, ho acabem fent amb els ajuntaments i la Generalitat, ho acabem fent nosaltres i ja està, perquè el tema avanci, no? Per tant, no és un tema de costos ni molt menys, és un tema de no tenir-ne ganes, perquè cal mantenir tot aquest xafarranxo de l'altra banda. Per tant, ara és un moment de canvi important, ens estem plantejant un nou horitzó d'energies renovables. I podria passar que Catalunya, jo sempre ja ho saps, Joaquim, que tinc els meus dubtes immensos en què Catalunya sigui capaç de fer el salt a les energies renovables. Ja no l'hem fet. No sé si ara serem capaços de fer-lo. Però el que sí que tinc clar és que algú haurà de fer de recolzament. Això ja ho va fer Catalunya, també. Catalunya, de fet, té un 18% de la infraestructura de cicles combinats nous que es van instal·lar a Espanya, els té Catalunya. Per tant, ja van fer també aquest pas. Serem ara capaços de ser nosaltres també el recolzament de tot aquest sistema renovable, que potser no el farem nosaltres, potser el farà Aragó, probablement, i
bueno, nosaltres consumirem l'energia renovable d'Aragó, perquè les lleis de Kirchhoff són les que són, senyors, i per tant l'energia anirà cap a on voldrà ella, no pas cap a on voldran els aragonesos, i algú haurà de fer el recolzament. Doncs potser, potser faríem bé no només en ofuscar-vos si som capaços o no de fer renovables a Catalunya, que insisteixo, de moment estem suspesos, no sé si algun dia traurem un cinc, de moment estem suspesos i sembla que tenim ganes de continuar allà, però a l'altra banda hi ha un gran camp per recórrer. No l'oblidem. No l'oblidem perquè, a més, en aquesta altra banda és on podem posar molta energia solar distribuïda. Dius, bueno, si no posem energies renovables d'una mena, posem-les de l'altra, no? Bueno, i aquest és un escenari, jo crec que és molt apassionant. I de fet, si ara miréssim, ja us deia, aquests nanos de 18 anys que estan minant a casa seva fent noves criptomonedes, no? El que sabran aquests nanos és de tot això. Ells són digitals, nosaltres no. Ells sabran de fer algoritmes, ells saben fer protocols, nosaltres no. Però és que tot això que ells saben fer està aquí. No estan fent més cicles de gas ajuntats amb grans centrals eòliques, no està aquí. Està en aquesta part final del sistema, no? Per tant, si som capaços de desenvolupar aquesta part, l'univers que s'obre és impressionant, no? Llavors, Catalunya, fixeu-vos, això és el nostre cas, eh? Mira si tenim feina per fer, tenim urani per donar i vendre, tenim bastanta hidràulica, gairebé tota de l'època de Franco encara, eòlica, bueno, som els sisers de l'estat espanyol, el que passa és que els cinc que tenim per davant ens avancen bastant de bastant, i amb solar podríem dir que fem el ridícul estrepitós, no? Producció flexible, la que vulgueu, tenim cicles combinats que funcionen a un 10% de la seva capacitat. Per tant, si volem, no fem res, ja us ho dic ara, si volem, no fem res, perquè tenim molta generació inflexible, perquè tenim molta nuclear i la nuclear és inflexible, però també tenim molta generació flexible per contrarrestar-la. Per tant, no cal fer res. Però, nois, no fer res, no fer res, vol dir no fer res allà, eh? I que cadascú, jo crec, que ha d'internalitzar què vol dir no fer res allà. Jo crec que vol dir molt, perquè tenim un capital humà que ens ve per darrere, que el que saben fer és allò. Per tant, haurem de decidir a Catalunya a on ens posem, què farem amb aquest 35% de renovables, el complirem o no el complirem? El que sabem és que el 20 no el complirem, això ho sabem. El 35 no ho sabem. Hem de millorar molt, eh? Ens hi hem d'esforçar moltíssim perquè això s'assoleixi. Però a on m'agradaria no posar aquell interrogant gros és al final. De moment li tenim, eh? I molt gros, perquè això no ho entén ningú, eh? Aquesta és la realitat. Però si aconseguim treure aquell interrogant, és el que passa a Califòrnia, potser traurem aquest interrogant de la nuclear també. Heu vist, insisteixo, per això m'agrada tant aquest model de Califòrnia, gràcies a allò s'ha encarregat la nuclear, si no, no era possible. Bueno, potser aquest és el camí, no? I ja està, res més. Bé, molt bé, però ens has posat uns deures molt difícils, eh? Bueno, però molt interessants, eh? Sí, sí. Aquí, alguns que ja tenim una edat, podem dir, bueno, com que això és pels joves, ho deixem pels joves, però evidentment que, no podem fer això, no? Però aquí caldrien més joves i com que és difícil portar joves en aquí, doncs ja hem decidit que l'any que ve anirem a veure els joves a Terrassa en un dia de congrés perquè pugui passar tot això. Moltes gràcies. Passem al següent anual. Ai, perdó, sí. Okay. Sí. L'anual seguirà una mica la teva línia amb les bateries, que em sembla que s'ha posat molt content a sentir. Per favor, sí, endavant. Bon dia, soc enginyer de Mons i he treballat tota la meva vida en temes forestals. Després d'una exposició tan brillant i tan global sobre el tema de l'energia, la meva intervenció és molt curta i és sobre el tema de la biomassa forestal. Home, en principi la biomassa forestal doncs sembla que en fi no sigui un tema de gran envergadura, però territorialment, i aquí com que s'ha parlat també en el Congrés el problema territorial,
doncs té molta transcendència, perquè vostès saben que la superfície del país es pot dividir en la superfície forestal i la superfície agrícola, urbana, i que ocupen les infraestructures. A Catalunya, les dues terceres parts del seu territori són superfície forestal, és a dir, que 2 milions d'hectàrees són superfície forestal i 1 milió d'hectàrees ocupa la part, diríem, agrícola i urbana. El que passa és que d'aquesta superfície forestal, d'aquests 2 milions d'hectàrees, no totes són arbrades. Són arbrades només, bàsicament, el 50%. És a dir, que tindríem 1 milió d'hectàrees ocupades per sistema bosc, pel sistema bosc. És a dir, que territorialment té una gran transcendència, en el sentit de que totes les activitats que desenvolupem es fan normalment sobre superfície forestal o antiga superfície forestal, perquè, com vostès saben, la superfície forestal s'ha anat reduint a mesura que creixia l'agricultura i la ramaderia, per una raó molt senzilla. L'agricultura dona rendes anuals, la ramaderia dona rendes anuals i el bosc dona rendes diferides, a lo millor cada 30, cada 50, cada 100 anys. Per tant, entre un tipus de negoci i un tipus de negoci que és tan diferit, tothom ha preferit, qui ha pogut i ha tingut els terrenys adequats, dedicar-se a l'agricultura i altres coses. Això vol dir que els millors terrenys i els més productius no estan en el món forestal, sinó que estan en el món agrari o en el món urbà. Això ens porta que aquest milió d'hectàrees, doncs, en fi, a casa nostra, que no té una gran transcendència econòmica, no figurin en l'agenda política quasi mai, és a dir, que figuren més aviat com un tema relacionat amb la preservació d'uns boscos, amb la idealització d'uns espais, però no en el tema polític econòmic, doncs, figura com una cosa que no està en l'agenda política. I sí que sabem tots que aquests sistemes forestals, doncs, són uns grans convertidors d'energia, no cal muntar plaques solars, no cal muntar molins, sinó aquestes plantes transformen l'energia dels fotons que els rodegen en energia química i ho fan, doncs, d'una manera, doncs, que ens costa bastant barat, perquè és plantar un arbre i, doncs, ell va fent aquesta feina. Llavors, aquesta energia química, que forma part de la biomassa de qualsevol bosc, com tots vostès saben, si podem posar-hi temperatura suficient, doncs entra en combustió i llavors deixa anar o transfereix a l'atmosfera en forma de calor, doncs violent, moltíssim calor, no? Llavors, doncs, és un combustible que ha utilitzat l'home en els últims 200.000 anys, exactament l'ha utilitzat quasi pràcticament com a únic combustible, doncs 199.800 anys. És a dir, només el carbó apareix fa, doncs, amb quantitats o una utilització industrial fa uns 200 anys i fins a llavors tot ha sigut ús d'energia provinent de les biomassa forestal. El que si tots ens preguntarem, home, i què ha passat? Doncs, home, doncs ha passat que el carbó ha produït tanta capacitat d'energia, o ha tingut la capacitat de produir tanta capacitat d'energia, que hem fet una revolució industrial i després d'aquesta han sortit altres combustibles fòssils que s'han anat trobant i s'ha vist que la capacitat que teníem d'utilitzar la biomassa aquesta forestal, és a dir, la fusta per cremar, doncs, tenia uns límits, no podia permetre una revolució industrial com la que s'ha fet. Llavors, va quedar el combustible, doncs, com forestal, ha quedat, doncs, sí, d'utilitat a moltes parts del món. Segons la FAO, hi ha uns 600 milions de persones que depenen dels ecosistemes forestals per combustible i per altres productes, però en el món industrialitzat això és una cosa anecdòtica. El món aquest forestal, doncs, no ha tingut pes com a combustible, no? Però quan va passar, vostès recorden, i ja ho saben perfectament, la crisi del petroli de l'any 1973, quan l'OPEP va decidir no vendre cru als països que havien donat suport a Israel durant la guerra del Yom Kippur, o del Yom Kippur. Llavors, això va significar una pujada de preus extraordinari i el barril de petroli que l'any 71 valia, 1971, valia 1,8 dòlars, va passar a l'any 1980 a valdre 41 dòlars.
Llavors, esclar, aquesta diferència va fer tremolar a moltíssima gent, per no dir a tothom, i molts van mirar, home, i si van mirar cap al bosc i van dir, home, si havia servit, per què no podria servir una altra vegada al bosc? I llavors, vostès saben que va començar a néixer doncs, un gran moviment amb noves màquines per estallar, nous tipus de caldera, nous sistemes de transformació, etc., per millorar i donar més rendiment a tot això. I, bueno, i va anar bé, i es va produir això, i va començar la mateixa Generalitat. L'any 82 va fer un programa que es titulava Neteja de Boscos, amb cooperatives de gent aturada, amb l'intent de fer una cosa que a mi no m'agrada gens, que diguin netejar bosc, quan un bosc té diferents estrats, no? Un estrat herbaci, estrat arbustiu, estrat arbori. El bosc mediterrani és molt ric en aquest estrat arbustiu, i sembla que hi ha com la mentalitat de que el fet de que hi hagi l'estrat arbustiu significa que hi ha més perill d'incendi, no? Tothom és que està brut, això s'ha de netejar. Llavors aquesta forma de tractar el bosc, de dir, bueno, s'ha de netejar, com és un sistema terapèutic curiós, se li amputa una part del bosc i amb això sembla que no hi haurà incendis forestals, quan els incendis forestals el bosc per si mateix no crema perquè algú li afegeix calor, no? Ha de ser un llamp o bé, com és normal, activitats humanes que descuits, etc., creen la situació aquesta. Però això es van trobar de seguida que els costos de treure tota aquesta biomassa eren molt més alts que el que costava, al cap de molt poc temps, el preu dels combustibles fòssils. Llavors, totes les indústries que en principi havien dit que potser utilitzarien això ho van deixar i no van poder, esclar, pagar més per aquesta biomassa quan hi havia altres combustibles més barats. El resultat va ser doncs, que aquest sistema va fer fallida. Tot i així, sempre es parla de la qüestió de la biomassa i figura com un dels temes doncs, importants en aquest programa de buscar doncs, energia renovable total. Llavors, poder, el que ens hem de preguntar és quines possibilitats reals té els boscos catalans, centrem-nos només sobre Catalunya, per promoure o per quina quantitat doncs, diríem, d'energia poden donar aquests boscos. I aquí jo penso que és important saber la veritat, i la veritat és la següent. Si nosaltres tenim aquest milió d'hectàrees i penséssim que la seva productivitat és de 3 metres cúbics hectàrea l'any, que és una productivitat bueno, magnífica, per nosaltres, vull dir, esclar, és una mitja, és optimista. Voldria dir que tindríem 3 milions de metres cúbics anuals de fusta per poder cremar. Si pensem que la densitat mitja d'aquests metres cúbics està al voltant de 600 quilos metro cúbic, resulta que anualment podríem arribar a produir 1.800 tones, 1.800.000 tones, perdó, de fusta. Ara bé, aquestes tones de fusta, és clar, n'hi ha unes que es paguen molt bé en el món de la serra, de la serrat, d'unes certes productes que es paguen molt millor que la trituració. Per tant, contem que la meitat anés cap a la indústria de primera transformació, serra, etc., i que l'altra meitat anés a trituració. Llavors ja només ens quedarien 900.000 tones a l'any per anar a trituració. Si es convé que el contingut mig d'energia de la fusta és de 0,36 teptonelada, això més o menys em sembla que és un valor que es pot comprovar fàcilment, resulta que la fusta disponible ens pot permetre disposar, amb aquests 900.000 tones, de 324.000 teps cada any. Com que el consum a Catalunya, segons l'última estadística de l'IDESCAT que he pogut consultar, que és de l'any 2015, és aquest consum de 14.548.000 teps, i nosaltres podem aportar amb la biomassa dels boscos catalans al màxim 324.000 teps, resulta que nosaltres amb aquesta biomassa podríem cobrir el 2,23% del consum final català. Bueno, això és un tema que penso que és important tenir-lo al cap. Sobretot és important tenir-lo al cap perquè a vegades, no en el món tècnic, però sí que en el món polític o en el món de la divulgació,
es ven que potser aquesta seria una solució per als problemes de l'energia a Catalunya o que seria una font de renovables importantíssima. Bueno, és la que és aquesta i tots hauríem de saber-ho. Però a més, hi ha un tema paral·lel que penso que també els hi vull advertir, que és bastant interessant, que és saber si nosaltres podem realment anualment arribar a agafar aquests 900.000 tones per biomassa. I aquí ens trobem amb un altre problema estructural que té el país, que és extraordinari, que fa que tinguem que pensar en una, si volem arribar aquí, en una política diferent. I aquest problema és la distribució i la dimensió de la propietat. La propietat forestal, en aquests moments, el 98% de la propietat forestal té menys de 100 hectàrees. Això ve a ser quasi el 60% de tota la superfície arbrada, forestal arbrada. Llavors, tenim que el 32% està entre 100 i 500 hectàrees i només el 9% té més de 500 hectàrees. Quan diem més de 500 hectàrees vol dir que només hi ha 144 propietaris a Catalunya que té això, i quan diem que entre 100 i 500 hectàrees estem parlant de 2.620 propietaris, però quan parlem de menys de 100 hectàrees estem parlant de 219.015 propietaris. És a dir, que esclar, són unes xifres extraordinàries. I quin és el problema que porta aquesta distribució de la propietat? Pues que en el problema que ja hem comentat abans, de que els pitjors terrenys són els terrenys que van quedar forestals perquè tots els millors s'han dedicat a altres coses, a la dificultat que això significa per treure, o pels costos d'explotació, de treure la fusta del bosc. Perquè, esclar, una cosa és anar a les landes franceses, tenir una processadora i estar treballant en aquestes landes traient fusta en un terreny absolutament pla, on la processadora, posem per cas, té un rendiment de 100. Si nosaltres portem aquesta màquina a un bosc català, el rendiment passa a ser del 20 o del 30. Llavors, és clar, això vol dir que els costos d'explotació són extraordinaris, són immensos. Si una màquina o un senyor que té una màquina ha d'anar a una finca de 2 hectàrees a fer una explotació, per descomptat li costarà molt més car portar la màquina fins allà, i l'únic que li surt més bé de preu és no fer res. I en aquest cas els hi vull fer un número molt petit. Imaginem que algú de vostès té 3 hectàrees, per tant tindria 9 metres cúbics a l'any. Aquests 9 metres cúbics exactament significarien 5,4 tonelades a l'any. Com que en aquest moment el propietari per la biomassa, per fusta de trituració, li paguen 1 euro moltes vegades per tonelada, resulta que vostè amb això faria 5,4 euros a l'any. Esclar, en tot aquest sistema doncs és evident que està el bosc immobilitzat, no es mou, està quiet. Això significa doncs, que hi hauria que fer un gran esforç per canviar tot el sistema doncs, de funcionament d'aquest sector. Per exemple, dius, és que això és exclusiu de Catalunya, aquesta divisió que les propietats estan situades per sota de les 100 hectàrees, i més que 100, la majoria per sota de 25 hectàrees. Home, doncs sí, l'alternativa són les associacions, associacions de propietaris a Alemanya, Finlàndia, cooperatives de propietaris per tot arreu, això ha sigut l'ordre de cada dia. Però aquí nosaltres, aquí al conjunt de Catalunya i a l'estat espanyol, ha predominat la gestió individual finca per finca. Llavors, una gestió individual finca per finca no possibilita treure aquests 900.000 tones, és impossible. O hi ha un canvi de mentalitat tant en l'administració com en la propietat, o això és impossible. A la propietat, el canvi de mentalitat per on va? La propietat ha tendit a veure el bosc com un patrimoni, mai com un actiu financer o un actiu productiu. És un patrimoni. Sempre s'explica, no? Vull dir, jo tinc aquest patrimoni, que doncs, no sé, si per exemple tinc un bosc una mica més gran, he de casar la filla, doncs faig una tallada i amb això trec uns diners. I això exactament no és posar enginyeria en el bosc, això exactament és recol·lecció, el que hem fet més antic. Aquí predomina la recol·lecció sobre l'enginyeria, no hi ha un augment d'increment de la productivitat, perquè tot això es mou en aquest àmbit. Llavors, simplement el que a mi m'agradaria dir és que és evident que en aquests moments hi ha un parc de calderes petites
que està funcionant, de calderes que s'han instal·lat en alguns llocs i que van funcionant de menys de 70 quilowatts, i això més o menys funciona. I a més, amb el producte aquest, pellet o bé amb estella triturada, doncs va funcionant. Els preus que es paguen, déu-n'hi-do, no? Em sembla que són fins a 230 euros per tona de pellet i 100 euros de tona d'estella. Però, esclar, tot això, quan arriba el propietari, si li estan pagant un euro la tona, doncs ja es veu que el sistema no funciona. Llavors, els volia només fer aquest comentari, o aquests dos comentaris, que d'una banda tenim uns límits, hi ha uns límits, la biomassa pot arribar fins on pot arribar, i que després hi ha un altre límit, i és que per treure aquesta fusta hi hauria que fer un canvi radical, perquè si no el que estem fent és treure dels 900.000 tones, potser en traiem 150.000, i és el mercat que hi ha ara, i aquí està la cosa. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per aquesta lliçó de realisme i de detalls numèrics en cada una de les coses, que és molt important. Potser alguns dels que esteu aquí dieu, com és que ahir vam parlar de biomassa i avui també no els ajuntem? Doncs mira, hi ha una qüestió de disponibilitat d'horaris i de dies, i per tant hem intentat agrupar temes en la mateixa sessió, però això no ha sigut el 100% possible. Per tant, doncs, a vegades hem parlat d'aquestes coses que són així. Molt bé, ara un toc potser d'optimisme, anem pujant i baixant amb les bateries, doncs que em sembla que algú ha dit ja li puja el valor de les seves accions després del que hem sentit la primera hora d'avui. Aniol, doncs endavant. Soc l'Aniol Alabert, vinc des de Melcat, som una cooperativa que ens dediquem a dimensionar i instal·lar sistemes d'emmagatzematge en la línia del que comentava l'assumpte de quina gestionabilitat hi ha de les energies renovables i com les podem fer gestionables. Bueno, és un treball de Melcat coordinat entre la Montserrat, en Jordi i jo. Aquest és una mica el guió del que us presentaré. Qui som a Melcat, quines possibilitats té l'emmagatzematge dintre de la transició energètica i quina justificació té. Llavors, el projecte que us presento, que es basa en una unitat d'energia que es pot aplicar a diferents àmbits, concretament us presentaré el cas real d'una unitat d'energia urbana a Sant Cugat del Vallès i unes petites conclusions. Presentant com a Melcat, el nostre objectiu és desenvolupar aquest vector energètic que, diguéssim, l'emmagatzematge com a unitat necessària perquè l'electricitat renovable sigui assequible per tothom i sigui gestionable a l'hora de fer-la servir. I per tant, nosaltres el que estem intentant és desenvolupar una sèrie de projectes i una sèrie d'iniciatives per possibilitar instal·lacions d'emmagatzematge implementades a diferents nivells territorialment de Catalunya. Bueno, una mica el resum de qui som a Melcat, funcionem com una cooperativa, som 21 socis, dels quals uns quants estem més implicats com a socis treballadors i els altres col·laboren amb la tasca. Una mica el resum del que diguéssim, del nostre àmbit d'actuació, una sèrie de productes que tenen com a eix central el concepte emmagatzematge, diferents projectes en els quals estem involucrats, concretament us presentaré el de la Unitat d'Energia Urbana de Sant Cugat, i diferents comunitats que ja són a nivell social, diguéssim, de relació tècnica amb enginyeria i en col·laboració amb altres cooperatives amb les quals també treballem en diferents projectes. Bueno, l'explicació de per què serveix l'emmagatzematge, com m'ha comentat l'assumpte, aquestes energies renovables que ens interessa tant de potenciar i d'instal·lar, quines dificultats té i quines facilitats té. Facilitats, bueno, el vent està disponible, el sol està disponible, hem de posar uns medis per, diguéssim, transformar aquesta energia en energia elèctrica, però
quan deixa de fer vent o quan deixa de fer sol i nosaltres volem seguir consumint, o tenim altres sistemes de generació que fins ara eren els sistemes nuclears i de combustibles fòssils que estaven implementats majoritàriament, o som capaços de dimensionar una captació d'energies renovables suficientment perquè tenir un excés durant quan podem generar per després aquest excés poder-lo consumir en altres moments. I aquí és on pren part el concepte d'emmagatzematge. Fins ara teníem el coneixement de petites instal·lacions d'emmagatzematge a nivell d'autoconsum, de cases o teulades que s'estan instal·lant en habitatges i que en altres països estan molt més implementats que aquí. I cada cop més s'estan implementant sistemes d'emmagatzematge en els quals tenen unes dimensions una mica més importants que serveixen per regular aquestes centrals de generació renovables o a nivell d'autoconsum, grans centrals d'emmagatzematge que tenen la seva pròpia, el seu propi sistema de generació. Nosaltres ens situem en la part de generació i emmagatzematge distribuït, en el qual interacciona dintre de la xarxa de distribució i amb els usuaris finals, en els quals també poden tenir petits sistemes d'emmagatzematge propis, però també cal un sistema d'emmagatzematge que pugui regular aquesta mitjana generació renovable que trobem distribuïda. Aquí té relació, com a primer exemple, una unitat d'energia, que és el que coneixem. Podem posar l'exemple de que en una casa de pagès aïllada, fins ara feien servir combustibles per generar electricitat a través d'un generador, i el qual alimentava, no hi arribava la xarxa, tenien el seu sistema de generació, però a través d'un combustible. Sí, en aquest sistema de convencional a través de combustible, implementem renovables per deixar de consumir amb excés o baixar una mica el consum de combustible fòssil. Aquestes renovables, primer, cal un sistema de regulació intermig que ens gestioni si estàs generant renovables, doncs consumir renovables i no consumir gasoll, per exemple, i després aquesta raó, l'emmagatzematge de si tenim un excés de renovables que no estem consumint a les 10 del matí perquè estem al camp i no tenim consum, però en canvi a les 7 de la tarda tenim calefacció i pot ser tèrmica, elèctrica o altres sistemes en què ja ha marxat el sol i volem consumir, tenim la possibilitat de col·locar aquest sistema d'emmagatzematge per possibilitar aquesta transferència d'energia del dia cap a vores on no hi ha generació. Saltem un pas i amb aquest concepte d'unitat d'energia urbana, diguéssim, ampliem aquesta unitat de consum, que era l'antiga casa de pagès, diversos punts de consum en els quals podem trobar grups de vivendes o una vivenda que ja s'ha autoproduït o s'està autoproduint part de la seva energia, pot tenir un vehicle elèctric o, de forma així a grosso modo, edificis que són més grans, que trobem en nuclis i que tenen uns consums d'energia elevats. I aquí és on diguéssim, entra el... on encaixa molt bé el concepte d'unitat d'energia urbana, ja que com comencem a fer aquesta transició de renovables a nivell urbà? Això és una xarxa que, bueno, es pot tendir cap a aquesta xarxa, però una de les raons de començar és aquests edificis que els gestionem a nivell municipal o a nivell gran, o que hi ha diferents entitats que hi estan involucrades, col·locar aquests sistemes de generació i emmagatzematge a nivell urbà que satisfacin una xarxa d'equipaments, és molt interessant començar per aquests edificis municipals en els quals l'Ajuntament, diguéssim, o l'entitat municipal que els gestiona coneix les seves necessitats, coneix les seves dades, llavors està relativament unificat, i a partir d'aquí es pot promoure el concepte de ens generem l'energia, ens emmagatzemem l'energia, ens gestionem quina energia generem,
amb l'objectiu de consumir menys de la xarxa de distribució, i això ens permet, primer, un cost que pot disminuir respecte a la xarxa de distribució o l'empresa que ens ven l'energia. Primer, perquè estem estalviant consum que consumim de la xarxa, i segon, perquè si aquesta instal·lació abarca suficientment edificis, podem fins i tot disminuir la potència contractada. Llavors, aquests termes de potència fixos que necessitem com a capacitat, amb una instal·lació de generació i emmagatzematge que ens satisfaci les nostres instal·lacions municipals, podem reduir tota aquesta sèrie de costos. Com a concepte és introduir una xarxa en el qual es genera i s'emmagatzema energia per satisfer una sèrie de consums. Començant la nostra proposta per als edificis municipals, als quals tenim bastant d'accés o a nivell d'entitat municipal hi podem accedir. Quin és el segon objectiu o l'objectiu implícit? No satisfer només aquests edificis municipals, sinó que aquests edificis municipals com a unitat de consum tenen una quantitat d'energia a consumir, però a més es poden arribar a integrar en aquesta unitat de generació i emmagatzematge a nivell urbà punts de càrrega de vehicles elèctrics que, si no fa sol i tenim un cotxe que es vol carregar, aquest emmagatzematge justifica que el punt de càrrega pugui satisfer la demanda d'aquest vehicle, o altres consums, ahir per exemple parlàvem de l'enllumenat municipal, el qual també es podria satisfer, l'enllumenat s'encén en hores nocturnes, pot ser que faci vent, però normalment durant el dia fa sol, per tant, si durant el dia hem pogut carregar aquest emmagatzematge i durant la nit ens estalviem tot aquest consum energètic de la xarxa i el podem satisfer amb energia que ens hem autoproduït, són molts quilowatts hora per il·luminar el nostre municipi. Us presento l'exemple de la unitat d'energia urbana Sant Cugat, en col·laboració amb l'Ajuntament de Sant Cugat. Aquest és l'esquema de l'objectiu que es persegueix, en el qual hi ha una generació que a priori ens estem centrant en tecnologia fotovoltaica i un sistema d'emmagatzematge. Veieu que la bateria és un contenidor. Ja s'estan desenvolupant sistemes d'emmagatzematge d'aquesta dimensió. Hi ha diferents projectes. Hi ha al nord d'Espanya hi ha una central eòlica amb un sistema d'emmagatzematge. Diverses indústries de fabricació de bateries estan implementant en els seus propis centres de producció aquests sistemes d'emmagatzematge perquè s'estan autogenerant l'energia i amb aquests sistemes d'emmagatzematge regulen quan generen i quan consumeixen, i una connexió xarxa que mantenim com a sistema de suport. Aquesta connexió que, si fóssim prou capaços de generar-nos energia, podríem eliminar, però que en funció dels casos no hi ha suficient superfície o no podem generar prou energia, i a més, aquesta connexió xarxa és la que dona l'estabilitat unificada de la freqüència de la xarxa i per tenir una freqüència comú. Llavors, aquí és on comentàvem de quins sistemes de suport hi ha, quins càrrecs s'han de pagar per aquest sistema de suport i que en funció de cada cas s'haurà de tenir en compte. Aquest és una mica el plànol en vista aèria de la distribució d'aquests edificis en els quals es dimensiona la instal·lació, la unitat d'energia urbana. A partir d'aquí, d'aquests edificis, tenim una sèrie de dades, fent consultes, prenent dades, tenim la informació dels contractes i les tarifes, el tipus de consums que ens serveixen per veure quines potències poden estar involucrades i amb quines simultaneïtats es poden donar, amb els horaris de cada un dels edificis a través de cada setmana i al llarg de les diferents èpoques de l'any, les factures que ens donen informació de quin consum, com està repartit aquest consum, quines potències hi ha contractades
i informació relativa a la tarificació, quins preus estan pagant també per aquesta energia, i també s'obtenen a través de bases de dades la radiació específica per als punts de generació. La resta de dades que es necessiten són aquests preus de l'energia, els preus dels equips i els paràmetres i especificacions que tenen els sistemes d'emmagatzematge i generació. El nostre càlcul es basa en un algoritme d'optimització en el que, a través d'aquestes dades de consum, generació i paràmetres i preus, es desenvolupa un càlcul per contraposar quina capacitat de generació tenim i quins consums tenim, definint aquests perfils de generació i consum. I arribem a un dimensionament òptim, que ara veurem, en funció del mètode i del criteri que apliquem, com quines repercussions té. Per estimar el consum, a través de les factures, un dels procediments que hem seguit és definir aquesta tarificació, ja que en alguns dels casos no tenim les corbes de càrrega, que és el gràfic que veiem a la part inferior, llavors fem servir aquests consums de factures per estimar els perfils de consum per cada dia i reproduir-los al llarg de l'any. Una altra possibilitat és que hem aplicat en un dels mètodes és estimar el consum mig diari, perquè a grosso modo la generació renovable tampoc sabem, també té una certa flexibilitat i no sabem què estarem produint d'aquí 2 anys. Per tant, fem servir el consum mig diari i a través de la informació que tenim dels consums i dels horaris de cada un dels edificis, per cada un dels edificis podem repartir una mica quin consum està en vores de producció solar i quin consum està en vores que no fa sol, partint de que estem instal·lant fotovoltaica. Llavors, aquella seria la necessitat d'emmagatzematge que tindria el global dels edificis. Els dos mètodes que apliquem es basen en un model d'optimització, com he comentat, per fer un dimensionament òptim que minimitzi el cost després de l'amortització, en el qual l'estalvi és el cost que tenim d'amortitzar la instal·lació més el suport de la xarxa, respecte prèviament només consumir la xarxa. I aquest dimensionament es fa amb una amortització tècnica de 30 anys, d'acord amb les vides útils dels sistemes de generació i emmagatzematge, i després es calcula l'amortització econòmica a 15, 20 i 25 anys i quin estalvi es produiria. Si aquesta instal·lació rendible i òptima a 30 anys segons la seva vida útil la volem pagar en 15 anys, quin estalvi podem aconseguir durant aquests 15 anys. I, per altra banda, fem un dimensionament minimitzant el període d'amortització. Durant aquest període d'amortització és el que ens estalviem de la xarxa, ho fem servir tot per pagar la instal·lació i no, per tant, no hi hauria un estalvi directe durant aquests anys d'amortització. A posteriori, fins a la vida útil dels equips, hi hauria aquest estalvi. Un comentari, aquest estalvi contemplem que la tarifa de potència contractada la mantenim en les mateixes condicions com a suport al consum, per tant aquest estalvi, estem parlant d'estalvi de consum energètic, per tant en el terme d'energia de la factura. Bueno, si fem un primer dimensionament en el qual contemplem que aquesta unitat d'energia urbana, sense tenir en compte a priori integració d'altres consums, pel consum de tots els edificis, obtenim un dimensionament en el qual, per tenir una major cobertura, una cobertura de generació per consum diurn i nocturn suficient, en surt una instal·lació de dimensions exagerades, ja que hi ha edificis que tenen molt de consum per les seves característiques i estan distribuïts de forma bueno, dispersa en el municipi. Per tant, el mètode que apliquem,
l'apliquem per separat amb dues hipòtesis. Primer, fem agrupacions d'edificis per àmbit geogràfic i per tipologies de consums en els quals podem satisfer, i a més fem una segona aproximació en el qual, d'acord amb aquests objectius de reducció de consum energètic, quina dimensió d'instal·lació es necessita si aquest consum que tenim ara es redueix un 20%. Llavors, si mencionem per aquests dos nuclis units, amb el criteri de màxim estalvi durant el període d'amortització, ens trobem aquestes possibilitats d'instal·lació en el qual, si satisfem el 100% del consum, necessitaríem aquesta superfície. Com que tenim una limitació de superfície disponible en aquest municipi, doncs es recalcula aquesta dimensió i després s'aplica el criteri de reducció de consum. Si aquesta instal·lació la volguéssim amortitzar en 20 anys, l'estalvi, per exemple, l'últim cas en el qual tenim aquesta reducció de consum a 20 anys, l'estalvi durant aquests 20 anys seria d'un 20% en el terme d'energia de la factura respecte al que s'està pagant actualment per aquest subministrament energètic. Si agafem el cas dels quatre edificis que estan, diguéssim, a la part sud del municipi, aplicant el criteri de mínim període d'amortització, el que trobem és que, anant altre cop a l'últim cas, en què tenim la superfície real disponible i el consum amb aquests mètodes de reducció de consum, trobem aquesta combinació de fotovoltaica i capacitat de bateria, i que se satisfà el consum diari amb cert excés en alguns mesos en els quals aquest excés ens possibilita satisfer la generació, el consum de nocturn. Per tant, aquí és quan durant el dia fa sol o el dia que no faci sol, aquesta capacitat de generació és el que ens permet gestionar i decidir quin consum estem satisfent en quins moments. En el cas d'un exemple d'un edifici concret, tenim aquest dimensionament en el qual no és, ja dintre del dimensionament, encaixa en la superfície disponible i s'obté aquest estalvi, per exemple, tornant a que amortitzem la instal·lació dimensionada a 20 anys, tindríem un estalvi superior al 20% només per aquest edifici concret. Llavors, una de les possibilitats és instal·lem com a municipi, com a ajuntament, aquest edifici de forma que amb la superfície disponible tenim una instal·lació que ens serveix per satisfer de forma òptima 20 anys, obtenim un estalvi i ens autoproduïm part de l'energia que generem, que consumim, som capaços d'emmagatzemar-ne una part i la consumim durant la nit. A nivell municipal, creiem que això és un dels impulsos que com a administració, després de la normativa que fan certes administracions, com a exemple, poder-ho transmetre a la població amb quines possibilitats hi ha, no només de jo em poso una placa fotovoltaica i una bateria a casa, o em poso una placa fotovoltaica i la faig servir només de dia, sinó que integrant tot aquests sistemes de tecnologies disponibles podem arribar a satisfer de forma bastant important el nostre consum energètic. I una mica com a conclusions, s'ha de veure, lògicament, ja hem vist amb diferents combinacions d'edificis, cada cas quin és el dimensionament òptim, i depenent del criteri que vulguem seguir, per aquestes implicació de fonts renovables per satisfer el nostre consum i, a més, per mirar d'integrar altres consums. Aquí el primer estudi era quina possibilitat hi ha de satisfer aquests edificis i estimar, el pas següent és estimar
com es poden integrar aquest enllumenat públic o, de forma una mica més complicada, poder preveure com es podrà integrar a nivell municipal, en els casos concrets, el vehicle elèctric per integrar-los, i com s'haurà de gestionar aquests subministraments que ara hi ha per cada un dels edificis a nivell d'unificació i tot això que parlem de dificultats amb la distribuïdora o de tràmits en els quals volem satisfer o volem generar la nostra energia i com és possible integrar això administrativament. I una mica de resum de què ens permet l'emmagatzematge a nivell de gestionem les renovables per tal de que poder-les consumir en diferents moments depenent de les nostres característiques i perfils de consum. Augmentem l'eficiència del sistema propi, ja que estem maximitzant la generació renovable, no només quan la generació renovable hi és, sinó que podem ampliar el nostre autoconsum a través de l'emmagatzematge, reduïm emissions d'acord amb aquests objectius d'ampliació de renovables i reducció d'emissions a nivell mundial i concretament a la Unió Europea del 2020, 2030, 2050. També com a integració dintre edificis de consum gairebé zero, en els quals, bueno, com més energia autoproduïm, menys consumim de l'exterior, per tant, computa com a energia neta o relativament neta que estem autoproduint i, per tant, és local en el nostre edifici i estem consumint. Bueno, com a normativa, cap on estem anant? Llavors, què està promocionant l'administració a nivell de què promovem? I que un dels pilars, si volem que a nivell municipal, a nivell particular, la gent ens involucrem amb la instal·lació de renovables com a entitat municipal que dona exemple, que promociona, que mostra un compromís amb aquestes tecnologies i que visibilitza aquesta possibilitat d'instal·lem renovables, instal·lem emmagatzematge per gestionar aquestes renovables a nivell municipal amb grans edificis, serem un dels pilars en els quals integrarem o promourem que la normativa faciliti que a nivell particular també es promogui o es faci pressió per aquesta implementació de renovables. Per tant, a nivell municipal, com promovem i com podem donar aquest impuls a les renovables per donar una mica de visió i implementació en aquest mercat o àmbit de transició energètica que estem intentant implementar entre tots. I fins aquí. Porta l'aigua. Bé, hem vist un exemple de la introducció del jovent amb aquestes noves orientacions, que em sembla que ha anat una mica amb la línia aquesta i que ens anima a tots. D'acord, doncs ara, Àngel, si vols, pots seguir d'aquí tranquil·lament. Hola, bon dia a tothom. Doncs jo sóc geògraf. He fet el màster en planificació i polítiques urbanes del medi ambient i del paisatge a la Universitat de Girona. He fet la carrera de geografia aquí a Barcelona, a la UB, i després doncs, vaig fer la meva recerca sobre final de màster al voltant de l'instrument del PAES, perquè vaig fer les pràctiques a l'Ajuntament del Prat treballant amb aquest instrument i m'ha ajudat i ara presentarem un article científic que l'he fet amb el meu tutor del màster, Sergi Nus Girona, que és geògraf també, i amb un professor italià urbanista de la Universitat de Venècia, de la UAB, que és Francesco Musco. I bé, doncs ara de la dreta, val. Doncs la presentació l'ha estructurat en 5 parts. Primer introduiré què és l'instrument del PAES a partir de com es crea i una sèrie de
d'idees generals sobre el PAES, amb unes dades també. Després passaré a analitzar l'efectivitat del PAES, l'he dividit en factors interns i externs, i per últim doncs, un apartat de discussió i conclusions. Primer de tot, el PAES, que és el Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible, és un instrument a nivell europeu, voluntari, creat per llançat per la Comissió Europea l'any 2008, que es va aprovar juntament amb el Pacte d'Energia i el Clima. I la principal finalitat que té és que hi ha una quantificació d'emissions i de consums a nivell local pels ajuntaments. I és una visió global municipal per sectors i subsectors amb una sèrie d'accions. I té com a antecedents les agendes 21 locals. L'únic és que en aquest cas doncs, hi ha aquesta quantificació que les agendes 21 les tenia. Després també doncs, ja vam en línia amb l'estratègia Europa 2020 i té com a finalitat la reducció d'un 20% d'emissions de CO2 per l'any 2020 respecte al 1990. També hi ha una reducció del 20% de consums energètics i també un 20% de la producció de renovables. En total, la iniciativa engloba fins a gairebé 7.000 municipis i més de 213 milions d'habitants. I actualment, des de l'any 2015, s'ha llançat també uns altres plans que van lligats amb els PAES, que són els plans d'energia i clima, que són per l'any 2030. Està estructurat d'aquesta manera, que són, per una banda, a dalt de tot hi hauria la Comissió Europea i el Pacte d'Alcaldes, que és la iniciativa, que en anglès és Commonwealth Mayors. Després estan els coordinadors territorials, que en aquest cas, en el cas de Catalunya, les diputacions fan la funció de coordinadors, i al final es tenien els ajuntaments, que és on s'apliquen aquests plans. Com he comentat, aquesta estratègia Europa 2020, els PAES s'ocuparien de l'objectiu 3 d'aquesta estratègia, que és això, aquesta reducció del 20% d'emissions, el 20% de consums i un 20% d'instal·lació de renovables. L'estructuració també dins del document dels PAES divideix el municipi en 5 subsectors, en 5 sectors, i dintre d'aquests 5 sectors hi ha uns altres subsectors. Els sectors principals serien, per una banda, els equipaments i edificis municipals, els transports, dintre el primer sector, hi hauria els edificis municipals, els edificis terciaris, que serien comerços, els edificis residencials, enllumenat públic i les indústries, que no, tot el que no siguin ETS, que són les ETS serien els sectors industrials de grans indústries que van per una comptabilització d'emissions diferents juntament amb altres sectors com el transport aeronàutic o el de grans transports. Després els transports serien més els vehicles privats, transport públic i la flota municipal, la producció local d'electricitat, per una altra banda, la producció de calefacció local i els altres sectors. Després, els passos que s'han de fer per portar a terme el desenvolupament del PAES. D'una banda, el primer seria la signatura del Pacte d'Alcaldes i entrar dins la iniciativa. Això obliga els municipis a desenvolupar un pla i el càlcul d'emissions amb un any de referència, que és amb un any de referència que és normalment entre el 1990 i 2006, han d'escollir un any, calcular les emissions i consums energètics per sectors i subsectors que hem comentat. Després, els dos anys, han d'aprovar aquest pla amb una sèrie d'accions destinades a reduir aquest 20% com a mínim d'emissions i consums per 2020. I normalment tenen el suport d'aquests coordinadors territorials. Quan aproven aquest pla al ple municipal, s'envia a la Comissió Europea i la Comissió Europea
penja online el document, llavors és consultable per qualsevol persona. I després, una vegada està aprovat, han de fer cada cert temps uns monitoratges i uns informes amb l'estat de les accions i els consums i emissions de l'any en qüestió. I des del 2015 hi ha la possibilitat de conversió d'aquests PAEs als plans d'adaptació local i clima. Bé, doncs, això és aquesta taula hi ha un recull de tots els PAEs que s'han fet fins ara. La Comissió Europea, amb la Joint Research Center, va fer un estudi i va calcular de mitjana quins són les emissions i els consums de cada sector del municipi, i veiem la principal qüestió destaca és que els sectors on es donen els majors consums és el sector residencial, que és un 26% d'emissions i un 28% aproximadament de consums energètics. Després vindria els vehicles privats i els transports amb un 18-19% tant d'emissions com de consums, i també doncs, les indústries serien un 14-12% de consums i emissions. I una altra cosa a destacar important és que els edificis municipals i equipaments, que són precisament els únics llocs de l'Ajuntament que són competència municipal, que són de l'Ajuntament, representen només un 2-3% d'emissions en la majoria dels casos. Això vol dir que allà on l'Ajuntament té competència només representa el 2% d'emissions i consums, i això influeix molt a l'hora de veure l'efectivitat dels PAEs, com ara comentaré. I, bueno, i això també va lligat amb el que hem vist. Pel 2020, la majoria de PAEs el que volen reduir més és en aquests sectors d'edificis o equipaments. Bé, aquest seria un exemple, aquesta taula, d'un PAES, en aquest cas d'Agios, de Xipre, i llavors com es comptabilitzen les emissions i també les classifiquen segons la font d'energia utilitzada. Bé, passant a les dades de la iniciativa del PAES, veiem que pràcticament la majoria dels plans en aquest primer gràfic estan signats, però aproximadament un 60% han enviat el pla, però només un 12% han realitzat el que seria el monitoratge, és a dir, molts l'han aprovat però s'han quedat allà i no han passat un pas més, que seria fer aquest monitoratge de les accions. I també, doncs, si veiem l'origen o on estan situats aquests PAEs, gairebé el 70%, més del 70%, un 77% estan situats a Itàlia i Espanya. I això es deu bàsicament a que aquí els coordinadors territorials, les diputacions, destinen un pressupost molt important a promoure aquests PAEs en els municipis, cosa que al nord d'Europa moltes vegades, doncs, perquè n'hi ha altres plans que són obligatoris, plans d'energia, o a França, per exemple, els municipis de més de 10.000 habitants estan obligats a fer uns plans d'energia també, doncs això fa que molts no s'inscriguin perquè ja tenen altres obligatoris. Més en el sud d'Europa, aquests plans no existeixen de forma obligatòria per llei, llavors són aquestes iniciatives voluntàries a les quals els municipis s'han d'inscriure. I també si veiem les evolucions en aquest gràfic de baix, veiem que des del 2014 no ha anat aquesta evolució permanent que hi havia des del 2008. I també doncs, veiem que els plans de clima i adaptació al clima no han tingut tant d'èxit com van tenir en un primer moment els PAEs. I després, si veiem també la distribució de baix, del gràfic de baix, la mida dels municipis, classificat per origen territorial,
a Itàlia i Espanya hi ha una gran quantitat de municipis de menys de 2.000 habitants que tenen aquests espais. Llavors això comporta uns problemes. Per exemple, aquests municipis de menys de 2.000 habitants amb molta probabilitat han fet aquests espais perquè han rebut la coordinació de les diputacions, en aquest cas dels coordinadors territorials. Això significa que analitzant molts espais d'aquests es veu que són pràcticament molt similars entre ells perquè utilitzen el mateix model, les mateixes accions i les repliquen als municipis petits. Perquè segurament quan més gran és un municipi, quan la dimensió és major, major pressupost es pot destinar a aquest país i es pot fer més diferenciat amb unes accions concretes adaptades al municipi. Però si són més petits, doncs aquesta variabilitat i diversitat entre els espais és menor. I ja veiem com més al nord d'Europa els espais els fan les grans ciutats o municipis més importants perquè tenen més recursos i fan un país només, en aquest cas, propi de la ciutat i no tenen tant de suport dels coordinadors territorials, que són els que es dediquen a fer-los per als municipis de dimensió més petita. Bé, passem als factors interns i externs del que seria el país. Hi ha una combinació de variables i factors que condicionen que els espais tinguin uns resultats uns altres. O sigui, quan es planifica un país amb la perspectiva de reduir consums i emissions pel 2020, s'assigna una sèrie d'accions, però a aquestes accions s'assignen també unes reduccions, objectius de reducció. Però no hem d'oblidar que hi ha un context territorial i que els sectors que són competència de l'Ajuntament són un 3%, un, dos, 3% d'emissions totals i de consums. Llavors hi ha una sèrie de factors que condicionen enormement en aquesta obtenció de resultats. Doncs ara el que voldria fer seria analitzar aquesta sèrie de factors. Per una banda, els factors interns serien la tipologia d'accions i el grau d'aplicabilitat. També els mètodes de càlcul, la integració dels espais en els plans sectorials dins del municipi i l'ambició. I per últim, l'escala i la mida de població que ha avançat una mica. I per l'altra banda, els factors externs els hem volgut classificar en dos, que seria per una banda el context socioeconòmic i per una altra banda el marc territorial, les competències i les polítiques dels municipis i de l'entorn. Sí, per exemple, aquí volia comentar, per tenir una idea, en el cas que jo vaig analitzar l'Ajuntament del Prat, el PAES va complir en el monitoratge intermedi que es va fer fa un parell d'anys, complia tota la gran part de l'avançament de les accions com havien estat planificades. En canvi, les emissions del municipi havien augmentat. I això es devia, bàsicament, un dels motius per la que es donava era perquè quan es va fer el PAES, que es va aprovar el 2010, que diria, més endavant es va fer, si coneixeu, el Camp de l'Espanyol de Cornellà al Prat. I es va fer també el centre comercial Esplau. Llavors això donava, després analitzant-lo, un augment d'emissions i consum del sector terciari molt important i això condicionava tot el país del municipi. Encara que s'haguessin complert i fet totes les accions, doncs hi havia un augment d'emissions. Vale. Doncs la tipologia de les accions les he volgut classificar analitzant-les totes perquè pel treball i l'article que presentarem hem analitzat fins a 10 casos de PAES de diferents països d'Europa i diferents mides i s'han vist una sèrie d'accions que es poden classificar segons la tipologia. Per una banda estarien les accions directes, que serien aquelles que recauen directament sobre una part, un sector, un subsector, doncs, per exemple, aïllament tèrmic de l'equipament tal. Això és una acció que es fa i això té uns resultats
directes i comprovables. També els plans i projectes doncs serien més generals, però que també van, es pot veure també la seva aplicabilitat en uns sentits. Les regulacions són altres tipus d'accions, però que és més complicat calcular el seu grau d'incidència. Igual que els bonus incentius, que són normatives, per exemple, que es fan de bonus. Una d'elles s'aplica molt al sector transports privats, per exemple, o incentius, que seria doncs, el tema de les regulacions. El bonus serien, per exemple, dins de la normativa local, incentivar l'ús de vehicles que contaminen menys. Són bonus, però que a l'hora de calcular quina repercussió té sobre les emissions és més complicat fer-ho. Després, altres tipologies d'accions serien les auditories i assessoraments o la conscienciació i difusió de bones pràctiques, que en aquest cas sí que la incidència real a nivell quantitatiu és molt complicat de valorar-la. Per una altra banda, els mètodes de càlcul. Hi ha mètodes que sí que són més fàcils de calcular. Per exemple, el que seria tot el de consums d'equipaments municipals. Això els ajuntaments ho tenen molt clar. També el residencial, fins i tot, també. No és tan complicat. Però hi ha altres sectors, com el transports, on la quantificació d'emissions i de consums energètics és tot molt aproximat, perquè els vehicles, tot i que estiguin censats al municipi, és molt difícil saber on fan les seves emissions. Llavors, normalment els mètodes de càlcul que utilitzen per fer el balanç d'emissions i de consums del PAES els fan els coordinadors territorials, en aquest cas seria la Diputació de Barcelona, i seguint una sèrie de metodologies on es contacta amb diferents organismes i s'utilitzen diferents estudis, i el que fa és moltes vegades fent aproximacions i a passar-ho tot al mateix balanç. Però a l'hora de saber exactament, hi ha molts sectors que són aproximacions i no se sap el nombre exacte, però com el PAES es basa també en fer una quantificació, doncs no és una quantificació exacta, sinó que molt sovint en sectors sí i altres són aproximacions. També una altra cosa que s'ha de destacar és que és molt diferent segurament entre com es quantifica aquestes emissions i consums entre diferents territoris, perquè no hi ha una metodologia establerta exacta per tots els municipis participants. D'altra banda, doncs, també els PAES són diferents segons l'ambició municipal. No? Hi ha municipis, per exemple, els que vaig analitzar, a Bolonya té un PAES molt, molt ambiciós i on també es dedica a dediquen accions i pressupost molt important a altres sectors com el residencial i en col·laborar amb particulars i en la reforma integral d'edificis i de barris, també en aïllament tèrmic, és a dir, dedica pressupostos a anar més enllà en altres sectors com el residencial o el terciari i d'altres municipis no tenen aquesta capacitat pressupostària per fer-ho. Llavors, també per això, per aquest sentit, l'escala i la mida de la població i el suport també és molt important a l'hora de veure l'efectivitat o no del PAES. D'altra banda, uns altres factors externs que són molt importants són la dinàmica econòmica, que seria dins del context socioeconòmic, és a dir, en èpoques de crisi, com aquesta última que hem atrevessat, hi ha hagut una reducció d'emissions i de consums, i ara, quan s'ha vist una mínima recuperació econòmica, això s'ha vist reflectit en molts llocs que també hi ha hagut un augment d'emissions i consums. Llavors, hi ha aquesta qüestió en l'aire de si la dinàmica econòmica condiciona més
els comportaments de la població i fins i tot les accions que es prenen des de les administracions públiques per canviar-ho. I el desenvolupament tecnològic també és veritat que influeix en la reducció d'emissions i consums més enllà de si els PAEs cerquen un objectiu, sinó que segurament hi ha altres dinàmiques que condicionen fins i tot molt més que el propi pla, que les pròpies polítiques que es prenen des de les administracions públiques. I els comportaments de la població doncs, és una altra qüestió que també influeix. Bé, i després per anar acabant d'efectes externs, el marc territorial, les competències i polítiques. Principalment seria que els municipis moltes vegades tenen una manca de competències grans per influir en diferents sectors municipals, com seria el sector residencial o terciari, i altres estructures de poder més superiors, com serien les competències estatals, europees o regionals, que poden influir i que no poden fer els municipis. I bé, també el tema de la planificació sectorial, com he comentat, hi ha actuacions sobre el territori que canvien la planificació que s'ha fet anterior amb el PAES, és a dir, que una instal·lació d'una empresa, com podria ser Amazon, doncs canvia molt la previsió anterior que s'ha fet als PAES. Llavors, també doncs, el rol d'altres legislacions ambientals energètiques, que són diferents depèn del país, també condiciona molt a l'hora del compliment de les accions i objectius de reducció, i també doncs, la implicació, la col·laboració amb altres organismes de diferents escales també pot facilitar aquest compliment d'objectius. Bé, doncs aquest seria un resum més o menys de que seria l'iniciativa del Pacte d'Alcaldes, que principalment són Espanya i Itàlia, on tot i que és una iniciativa europea, la importància dels coordinadors territorials a l'hora de fer establir uns ponts entre els diferents municipis d'un territori perquè es desenvolupi aquesta iniciativa, el qüestionament o no d'aquesta integració d'aquests plans d'energia amb el variable del clima i de l'adaptació al canvi climàtic que està intentant fer actualment. Bé, i també doncs, bàsicament altres factors externs interns que condicionen en una mesura molt important l'assoliment dels objectius i sobretot els externs, que serien els comportaments de la població, el context socioeconòmic i altres legislacions i altres institucions a nivell estatal i europeu que tenen un rol molt important en l'assoliment de moltes de les accions. Això és la bibliografia i aquí estaria la presentació. Bueno, aquí hem pogut veure els efectes d'una bona intenció de la Unió Europea amb els PAES d'actuar a nivell municipal, d'ajudar i de posar unes obligacions voluntàries i els resultats que s'han aconseguit i les dificultats. No? Em sembla molt interessant fer aquesta anàlisi d'aquests projectes de l'embarcadura de la Unió Europea. No? Per tant, molt interessant. I possiblement doncs, l'assumpte Ferran no calia presentar-la i ens ha fet una magnífica exposició molt interessant, molt provocativa com això. Però m'agradaria agrair especialment la col·laboració de Joan Ignasi Castelló, que no forma part d'aquest entorn i que poder no coneixem tant. A mi m'agradaria ressaltar que ell té escrit un llibre, que us el recomano, que es titula El bosc immobilitzat, i avui amb la seva explicació he entès la lògica d'aquest títol i que lliga molt amb el que vam debatre ahir sobre l'estructura de la propietat i sobre la propietat privada i les lleis que regulen l'utilització, l'ús del sòl en la propietat privada.
Llavors, us recomano el llibre del Joan Ignasi Castelló, el sector de l'energia, perquè a part de que té, fa tota una introducció de totes les polítiques forestals des de l'edat mitjana a Europa, fa tota una anàlisi de la situació de les polítiques forestals de Catalunya en els últims 30 anys o 40 anys i dona una visió de quin és el tema que tenim que ens pot interessar des del punt de vista energètic pel tema de la biomassa. I la clau que veig que ell hi posa i que jo també vaig descobrir amb la part del llibre que m'he llegit és l'estructura de la propietat afecta molt a la possibilitat, al potencial de les polítiques forestals actuals. Gràcies. Molt bé.